Saludo també a aquesta hora Xavier Riussan, periodista expert en extrema dreta, perquè a tot el que hem viscut en les últimes hores, el que hem vist ha passat a la capital espanyola, volem també saber... Bon dia, Xavier. Bon dia. Volem saber, entendre exactament qui són i quins són els seus vincles, els que ahir convoquen a través de les xarxes, principalment Telegram, WhatsApp, X, antic Twitter. Qui són els que ahir treuen 7.000 persones als carrers de Madrid contra l'amnistia i el grup que al final fa que hi hagi aquests aldarulls i enfrontaments per segona nit consecutiva, els d'ahir més greus que no pas els de fa 2 nits, amb la policia espanyola. Xavier. Hola, bon dia. Mira, ahir va ser la 5a nit o tarda que això passava. Això ho convoca, teòricament, un grup que es diu Revuelta, creat fa 2 mesos. La primera gira d'intervenció pública de Revuelta va ser l'acte que va fer l'entorn de Vox, de fet convocat per la Fundació de Naes, és on estava inicialment l'Abascal, a la plaça Colón de Madrid fa 10 dies. Va ser aquell diumenge que l'Abascal va agrupar quasi 100.000 persones, molt més que els actes que havia fet el PP. A València, sí, 20.000, sí. Sí, però a Madrid en van quasi 100.000. 100.000. Llavors, Revuelta, que és un compte de Twitter, ja et dic, de fa 2 mesos, liderat per César Pintado, doncs comencen a convocar el divendres passat, és a dir, va ser la 5a nit, a les 8 del vespre, davant de la seu del PSOE a Madrid i altres llocs. Llavors, per exemple, a Barcelona, abans d'ahir, qui portava el megàfon era el regidor de Cubelles, Jorge Mena, i el que portava el bombo i anava jaleando era el de Sentmenat, Santiago Acosta. Vull dir, eren regidors de Vox a Barcelona, al carrer Pallars davant del PSC. A Madrid ha sigut una mica un poti-poti, perquè, si recordes, és el dissabte que l'Esperanza Aguirre, que milita el PP, anima la gent que estava fent bondat a l'altra cera, sense tallar el carrer, i va dir cortamos la calle. I llavors ja a partir d'aquell moment es va començar a anar escalfant. Ahir va haver-hi el fet que amb tota l'extrema dreta, el millor de cada casa que diríem, van convocar. És a dir, Democràcia Nacional convoca estallar. Una escissió d'Espanya 2000, que és Aternación, que tenen gent a Madrid, convoquen allà. Les falanges convoquen allà. Inclús aquella neonazi, la Isabel Medina Peralta, la que va ser per lo de la División Azul al cementiri de l'Almudena del judío és el culpable, ella també va convocar, hi ha fotos d'ella fent el braç anal així. Però, a més, per acabar-ho d'amanir, el líder de Desokupa, doncs Dani Esteve, va dir que estava a Madrid i ell fa un vídeo amb un d'aquests comunicadors ultras, al Vice Pérez, dient d'anar cap allà en manifestació des del Parque de l'Oeste. De fet, al final va tenir poc èxit això, però ells són qui fan a mitja concentració intentant al Congrés dels Diputats. No se'n surten. Aquestes imatges que es critiquen, es veu una colla de gent i la poli municipal, que sembla que els lidera, poli municipal, un grup d'antidisturbis, quan ja s'estava escalfant a Ferraz, el Dani Esteve de Desokupa i el Vice Pérez diu vamos al Congreso. Per això es veu la Policia Nacional, que hi ha vídeos a la xarxa, i diu, què és això? La poli liderant, veus, aquí veiem Aternación, que és una escissió d'Espanya 2000. Bé, què fa la Policia Nacional liderant un grup? No, ells van intentar controlar l'incontrolable. I per més divertit, quan arriben al Congrés, que no els deixen quedar-se, i retornen cap a la seu de Ferraz, llavors fan un Twitter el Vice Pérez i el Dani Esteve, que nos vamos a cenar. Que això és molt sèrio, Quan ten la gent ja al carrer, nos vamos a cenar y seguiremos mañana. Llavors, mentre estan a Madrid, davant de la seu del PSOE, havent-hi tota l'ultradreta, els grups més d'extrem, més radicals, és quan es comença a encendre i a volar papereres i a cremar contenidors, i així és una situació, però de moment Revuelta no ha desconvocat avui, perquè haurien de dir, bueno, si Vox diu se nos va de las manos i ho aturem, però de moment no ho estan dient. Ahir també va ser curiós el vídeo quan el diputat de Vox, Herman Terch, el periodista, va en el periodista del Plural, el digital de l'Enric Sopena, li agafa el micro i li comença a dir vosotros sois escoria, tal i qual. Vull dir, una actitud molt agressiva. Vull dir que gent de Vox també ha tingut
actituds agressives, perquè arrebatar-li el micro a un periodista i dir en directe que sois escòria, no sé què, és generar tot això, bueno. Tots aquests fets que ens acabes de relatar i, a més, identificant les persones que hi ha al darrere, em dius que avui encara Revuelta, que és aquest grup creat fa 2 mesos a l'ombra de Vox, no ha desconvocat la mobilització. 5a nit segona amb enfrontaments i càrrega de la policia a Madrid per aquestes protestes davant de la seu de Ferraz contra l'amnistia i, en definitiva, per fer descarrilar la investidura de Pedro Sánchez. Què és el que pot passar? Ho dic també perquè Jupol, que és un dels 2 sindicats majoritaris, també ha sortit a dir la seva. Estan fent a la xarxa tuits amb una etiqueta amnistia no, i per tant aquí el posicionament també d'un dels sindicats majoritaris de la Policia Nacional. A què ens aboca això? I et demano la interpretació d'aquests fets que ens has relatat cronològicament de les últimes hores a Madrid. A veure, junt de la de Jupol, el sindicat policial proper a Jusapol, que amb el seu dia va ser proper a Vox, hi ha un altre element, que l'Abascal, abans d'ahir, va cridar, o ahir va cridar que els policies desobeïssin ordres il·legals o ordres... Esclar, llavors això és molt perillós, perquè si la policia desobeeix ordres, l'autoritat es desmorona. Hem d'entendre que si en aquell moment del que estava passant a Ferraz la policia s'aparta i que estava intentant contenir el cordó, la gent es tira contra la seu del PSOE. Encara que estigués la porta, haguessin hagut danys, haguessin intentat entrar per una finestra o com fos. Clar, és perillós cridar que la policia desobeeixi. El que està clar que les unitats d'antidisturbis estan fetes per gent que obeiran, els s'hi agradi o no els s'hi agradi. Però, esclar, és anar com una ruptura institucional que no sabem on pot arribar. Jo crec que això no anirà molt més enllà de que hi hagin incidents aquestes properes nits, però vaja, és greu. Jo crec que els policies seguiran obeint, però no hi ha precedents de que la policia desobeeixi més quan estan assaltant la seu d'un partit polític. Xavier Riusant, expert en extrema dreta, avui també als matins. Saludem també a Pablo Iglesias. Xavier, no marxis, que tinc més preguntes per tu. Des de Madrid amb Pablo Iglesias, però abans, sobre el dispositiu policial, pel que heu vist, pel que sabeu, els 2 extitulars d'Interior, Montserrat Tura i Miquel Samper. Montserrat, el que vas veure ahir, a tu et va grinyolar d'alguna manera o no? A mi m'agradaria analitzar les raons polítiques Després entrem en les raons polítiques. D'aquesta sortida al carrer, perquè saps què passa? Que si analitzes el dispositiu és com si analitzéssim una cosa que es pogués desvincular de tot l'altre. I jo crec que el que està passant m'agradaria analitzar-ho. Ara et respondré sobre el dispositiu. No, sobretot perquè hi ha aquestes paraules del ministre Marlaska ahir, previ a aquesta manifestació i els aldarulls que va haver a Madrid. Sentim-lo. Algo que me puede molestar es que alguien ponga en tela de juicio la profesionalidad de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado y, en este caso, de la Policía Nacional. Vull dir, perquè llavors entenc que aquí els dispositius de seguretat i l'anàlisi política de tot el que està passant s'entrellacen. Sí, clar, però a mi m'agradaria dir que tenim unes aliances fosques i que tenim pensament d'extrema dreta en el conjunt del territori espanyol i en el conjunt d'Europa, perquè això s'hauria d'emmarcar, a més, en un moviment que hi ha en el conjunt d'Europa, de retrocés. Això és evident. I que surtin al carrer i s'expressin i que se'ns clavi en l'ànima el fet que llueixin creus de Borgonya i creus celtes i aquesta simbologia que coneixem i que sabem a qui ha estat adherida, a mi em pot fer mal al cor, però em sembla fins i tot més clar i més evident que quan l'aliança era fosca. És a dir, Raimon Obiols, a finals del 80, principis dels 90, comença a parlar de l'aliança fosca, de determinats mitjans de comunicació, de la magistratura més conservadora, de la presència en les forces policials de pensament no democràtic. Totes aquestes coses ara les estem parlant com si les acabéssim de descobrir. Crec que
el que està passant és que per primera vegada estan sortint per intentar impedir la configuració d'un govern basat en una coalició que, en fi, que és per ells anatema. I com que és per ells anatema i voldrien que el president fos Feijóo, surten i s'expressen d'aquesta manera. Aleshores, en totes les manifestacions, 7.000 persones al carrer, n'hi haurà uns que tindran una actitud més tranquil·la i uns altres que portaran barres de ferro, porres extensives, que és el que dona lloc a la intervenció policial, i aleshores la cosa comença a tenir aquestes imatges que en matèria d'ordre públic, això en Samper i jo n'estem cansats de dir-ho, Ara li passo la paraula. són plàsticament tan colpidores que això ens obliga sempre a parlar del dispositiu policial. A banda d'imatges hi ha crits, crits de Viva Franco, crits racistes, a Espanya abans cristiana que musulmana. Hi ha dues pancartes que les hem vist ara aquí, que diu España es mucho más que la Constitución, i l'altra diu la Constitución destruye la nación. És a dir, compte, perquè jo vaig dir un dia el nostre aliat contra Vox serà aquesta malmesa i bescantada Constitució que tant hem criticat, perquè, com a mínim, és un text que garanteix la convivència, la pluralitat, la llibertat d'expressió, etc. Per tant, fixeu-vos que ells comencen a dir això és constitucional, o sigui, el que volen fer és constitucional, però és que ara nosaltres estem en contra de la Constitució. I era hora que ho diguessin, és a dir, era hora que sortissin amb aquestes maneres. Sobre el dispositiu, la veritat és que jo crec que hi havia poca policia pel tipus de manifestació i perquè, a més, això es va escalfant. Jo crec que durant totes les setmanes es seguirà escalfant. Recordem que el diumenge 12 a les 12 del migdia, i no és que els hi vulgui fer publicitat, però han convocat el Partit Popular, Vox, companyia, una manifestació a totes les places per intentar dir que hi ha un clam a tot arreu contra la configuració d'un govern de coalició progressista, i l'amnistia ha passat a ser una excusa. Ho lamento, perquè per nosaltres és molt important, però per ells ha passat a ser una excusa, perquè en realitat el que no volen és una determinada mirada d'Espanya, un determinat govern de progrés. No estic especialment satisfeta d'aquest dispositiu, si em preguntes. Samper, tu com ho veus? Bueno, jo veig que quan la setmana passada el jutge García Castellón tipifica amb la seva interlocutòria els fets com a terrorisme, es basa, entre d'altres coses, en la mort d'un turista francès del que no s'ha lligat cap mena de vincle amb els actes que van passar a l'aeroport. En canvi, en els darrers dies, setmanes, diria que més fins i tot, hem vist com el senyor Aznar ha atiat perquè hi hagi una rebel·lió als carrers, i ha parlat amb aquestes paraules. Hem vist com la senyora Esperanza Aguirre el cap de setmana passat feia exactament el mateix, atiant que hi haguessin talls en el trànsit, que hi hagués una manifestació com la que s'està donant, i el més greu, hem vist com un líder polític ha demanat que la policia no obeeixi ordres que ell mateix ha tipificat com il·legals. És a dir, ell s'ha irrogat com a jutge, com a magistrat, com a legislador, com absolutament tot, i ha dit això. Llavors, si hi ha un jutge que és capaç de vincular la mort d'un turista francès, que la pròpia ambaixada francesa va dir que no tenia cap mena de vincle amb els aldarulls que hi van haver-hi a l'aeroport, amb el terrorisme, la meva pregunta és si hi ha un simple lesionat en totes aquestes manifestacions que s'estan produint i es produiran, un simple lesionat, ja no parlem que pugui haver-hi un mort, que això pot passar, Vull dir, quan hi ha aldarulls, un mal cop ens el podem donar absolutament tots, o que es perdi un ull. La meva pregunta és, el senyor García Castellón dirà que això és terrorisme provocat pel senyor Aznar, per la senyora Esperanza Aguirre i, sobretot, pel senyor Abascal. Tinc encara Xavier Russán esperant, el periodista i expert en extrema dreta. Xavier, una última pregunta per tancar també, perquè vull entrar en la vessant política de les negociacions i, en definitiva, el que està lligat amb tot el que estem parlant. No sé si tu ahir, veient les imatges d'aquesta cinquena nit de protesta, segona nit amb aldarulls i, en aquest cas, amb un to més elevat que no pas la nit de dilluns,
Et van venir, tenies a la retina les imatges de la sala del Capitoli i també del que va passar al Brasil amb la victòria de Lula a les eleccions? Bueno, sí, a mi el que m'està abocant això és una altra cosa. És les analogies que estan fent a 1936, quan s'indulta el Companys, i hi ha tot aquestes, en un moment que es vol formar un govern progressista a Espanya, febrer 1936, s'indulta Companys i comença a haver-hi molta confrontació al carrer. I ara, mirant el Twitter de Revuelta, han retuitejat una cosa d'un dirigent seu que diu... És un Twitter, han retuitejat un tuit que ha fet fa 9 hores un dirigent de Revuelta que diu «Espanya ha despertado». Vull dir que és una frase per mi molt significativa. I, esclar, és veure si seguirem ara uns dies d'aquests incidents al carrer i com pot acabar això, no ho sé. Xavier Rossant, gràcies. Fem una pausa per la publicitat.